Bon dia, Albert. Què tal? Bon dia. Molt bé, moltes gràcies. Albert Cañizares, com us hem anunciat en el sumari, és secretari de Relacions Polítiques de l'ANDA i ell va estudiar Ciències Polítiques i Administracions Públiques. Vas arribar a l'ANDA fa 5 anys, no? Exacte. Ha format part de l'executiva de 2020 a 2024 i amb Fran Fernández com coordinador general i ara continua en l'equip de Fran però com a secretari de Relacions Polítiques i treballa a l'ANDA en la part administrativa com a adjunta a gerència. Com va ser, preguntem sempre a Albert, perquè el personal és polític. Exacte. Com va ser aquesta decisió de fa 5 anys de dir, me tinc que mullar i tinc que dedicar temps a l'ANDA i tal? Què va ser aquest clic? Pues aquest clic moltes vegades naix dins de la persona, no? Quan veus que t'interesses per la política i veus que les injustícies que s'estan fent al nostre costat, no? Sobretot en les persones LGTB, però sobretot dins del col·lectiu trans. Aleshores, quan eres una persona que s'interessa tant per la política, que seguixes els mitjans de comunicació, te n'adones de o faig algo o mos mingen, no? Molt bé. I això és el que me va impulsar a dir... Vaig a donar el pas, entré a l'ANDA, perquè com molt bé has dit, el personal és polític. Molt bé. Pues, contamos, ja ha vingut alguna vegada algun altre company o companya de l'ANDA, però estem en una situació que veiem que podia ser preocupant, però molt preocupant, perquè a més ha hagut una sèrie de mobilitzacions vostres, vos han usurpat d'alguna forma la representació ciutadana. Contamos, en quina situació estem? Pues ara mateix estem en una situació una mica difícil, no? Que bueno, pues sabien que en el canvi de govern pues a lo millor la cosa no anava a ser fàcil, però la veritat és que l'intent d'usurpació, com bé has dit, s'està fent molt patent, sobretot en la qüestió de l'orgull d'enguany, no? Perquè, clar... nosaltres som la entitat que des de fa molts anys, des dels anys 80, organitzem l'Orgull a València, a la ciutat de València, i entenem la manifestació de l'orgull com un dia de reivindicació, encara que n'hi hagi una part més festiva, més lúdica, no deixa de ser una manifestació reivindicativa pels nostres drets i per a celebrar el que ja hem conquerit. Però quan vegem per part de les administracions públiques que volen fer seua la manifestació, decidir quins vehicles eixen a aquesta manifestació, quin va ser el lema d'aquesta manifestació i qui pot participar de la manifestació, és algo que des de l'AMDA no podem consentir perquè pues, on s'ha vist que una administració pública convoqui una manifestació, no? Efectivament. Això seria inusual, és algo que no passa en cap lloc, i aquest intent de voler ficar mà de les nostres reivindicacions per a convertir-lo no en una reivindicació, sinó en un escaparate turístic, és algo que nosaltres no podem permetre. Sí que... Això és la qüestió ja més del símbol de lo que és el discurs, el relat, el que intenta el màrqueting, no? El que intenta l'administració, però darrere estan havent una sèrie d'agressions a vegades que tindran efecte, per exemple, l'educació emocional i en la diversitat, se volen fer desaparèixer de les llibreries o les biblioteques o de les escoles i sa educació, amagar el fet de la diversitat sexual... crec que inclús ha hagut algunes declaracions hem vist en la documentació que vos volen imposar la persona que representa al moviment de la diversitat. És dir, que com és possible això? És dir, que contamos alguns detalls d'aquestes microagressions, però que bueno, en conjunt suposa tot un concepte molt diferent. Sí, bueno, pues és que sobretot naix perquè ja sabem que moltes vegades pues, la dreta quan allò no m'interessa, pues, dic que és sectarisme, dic que és ideologia i, per tant, els llibres, com bé has dit, els llevem de les llibreries, els llibres de temàtica LGTB, anem a llevar-les de les biblioteques municipals perquè això és ideologia. No, això no és ideologia, això és sensibilització de les realitats de gènere i familiar. I, clar, és insòlid que els nostres llibres siguin apartats de les
de les biblioteques, i siguin apartats com si fos això pornografia. Mm. Això és, vamos, un desastre. I, pues clar, a banda dels llibres, pues també pues ja no teníem el conveni que teníem signat en la Diputació de València, on l'AMDA feia incidència dins de les aules dels col·legis, sempre a petició dels col·legis. I això ja s'ha suspès. Això s'ha suspès. Ja arribaven a 20.000 joves. Fèiem una sensibilització a tot el País Valencià, i això, pues, com és ideologia, com és sectarisme, pues, mos lleven. Clar, això és el que em referia, que això té efectes a mitjà i a llarg terme molt complicats, perquè, clar, estàveu entrant el que és la llibertat sexual, el que és la diversitat, el que és la cultura, la formació emocional, a 20.000 xavals que, de repente, deixa de fer-se, no? I con uns models, exacte, per altra banda, la pornografia, els problemes que n'hi ha, però, clar, si no n'hi ha res que contrarresta això, és molt complicat, no? Exacte. Sobretot és, al final, quin missatge va arribar a aquests joves, no? Perquè si des de les entitats no fem aquesta incidència en les aules per a donar la visibilitat a les realitats de general, de gènere, familiar, sexual, pues al final el que tenim són les agressions, sobretot agressions institucionalitzades que tenim, no?, per part de Vox, que aquest missatge al final va calant dins de la joventut, i després el que tenim són agressions com fa dos dies a un bar de Xirivella. Clar, això també, les notícies, jo recordo que, bueno, el dia 27 presentem l'anuari Mediacat, els silencis mediàtics, dels primers números dels silenciats eren les agressions a persones trans, en concret en la Comunitat Valenciana. Sí. Això pareixia que con els avanços legislatius i demés havíem anat millorant, però últimament detectem, encara que siga d'eixa forma, que és el més bèstia, no? Les agressions personals, de moving, de problemes en els instituts, problemes, com ha tornat un poquet el feixisme en les relacions personals i, a més, el diferent de qualsevol tipus, però, clar, diferent el que és pobre, el que és no sé què, sí, el que és tal, o el que és immigrant, però també el que és diferent en la diversitat sexual, no? O sigui, esteu comptant, veient realment un augment, o sigui, a banda d'algun cas puntual, en general, un goteig d'aquesta situació de por, perquè les notícies no paren d'eixir aixina, no? Sí que s'ha registrat un augment dels delictes d'odi cap a les persones LGTBI, i això és una dada que no dona l'AMDA perquè sí, sinó que és una dada del Servei Orienta, del Servei de la Generalitat Valenciana Orienta, que gestiona l'AMDA, que sí que hem vist aquest augment de casos de delictes d'odi i d'agressions. Per tant, això és una realitat, i això el que ens està dient és que necessitem les polítiques de defensa i de respecte. Com esteu plantejant-se la lluita, que tu, a més, eres el responsable de relacions polítiques i demés, com esteu plantejant la qüestió de dir, bueno, davant d'això, clar, és una situació política general, han sigut elegits, però quines mobilitzacions, quines accions esteu dissenyant o esteu intentant posar en marxa dins de la dificultat que, clar, que tenim totes les entitats i cíviques i socials, no? El que tenim clar és que l'AMDA ha fet reivindicació amb governs del Partit Popular, ha fet reivindicació en governs progressistes i farà reivindicació amb aquest govern. Per exemple, el dia 17 de maig es van concentrar a la plaça del Mercat per el dia contra la LGTBI-fòbia, i anem a manifestar-nos el dia 28 de juny en el pont de l'exposició. Començarà la manifestació del dia de l'orgull fins a la plaça de l'Ajuntament, on acabarem una concentració. Molt bé, Albert, doncs... Pues... Comenta-nos, que mos estiga escoltant, alguna gent que diga, jo vull col·laborar, bé perquè me pareix molt bé el desenvolupament que fa l'AMDA, bé perquè
no m'atrevís a eixir de l'armari o perquè estic plantejant-me com col·laborar o tinc amics o amigues familiars que estan en la situació i vull recolzar-lo. Com contactar amb vosaltres? On esteu i què poden fer la gent? Com se pot col·laborar? La nostra seu està a l'Avinguda Primer de Maig, en el barri de Sant Marcelí, al costat de l'Hospital Doctor Peset. I allí tenim obert la seu des de les 8 del matí fins a les 8 de la nit. I també pot contactar amb nosaltres via mail a través del correu voluntariat@lambdavalencia.org i també pot fer-se sòcia a través de la nostra pàgina web Lambda València. Molt bé. Formeu part, a més, de lo que seria la Federació d'Associacions LGTBI de tota Espanya i sou superactius. Les oficines que teníeu finançades per l'Ajuntament continuen o no? Per a començar, l'Ajuntament no financia les nostres seus. No, pensava que teníeu una seu en la zona de Marítim i que estava funcionant. No. que va. Ah, no, Nosaltres només tenim una seu, que és la d'Avinguda Primer de Maig, no tenim una altra, que és una seu compartida en el Servei Orienta, que és de la Generalitat. Nosaltres paguem una part d'eixa seu i la part d'Orienta, pues, evidentment, té que pagar La Generalitat. La part que li correspon. Però l'Ajuntament no se mulla. No. Nosaltres, fins a aquest és l'últim any, sí que tenim un conveni de col·laboració que es va signar en l'anterior govern i que finalitza enguany, que és un conveni de col·laboració per a tres programes. Per una banda és l'Orgull, per una altra són l'entrega de premis Margarida Borràs i per últim un programa d'emergència social que es va posar en marxa arrel de la pandèmia, del Covid. Molt bé. Una suggerència que dius Margarida Borràs. N'hi hauria que veure què diuen els guies turístics, perquè m'ha passat d'estar allà en el mercat i de més i estar dient, mira, Margarida Borràs està la última bruixa i per això se diu la plaça Ciutat de Brujas. Diu, quina animalada estàs dient? Sí que és una animalada. És a dir, que sí que va ser ajusticiat. Disculpeu, entre altres perquè la plaça Ciutat de Brujas no referit a les bruixes, sinó a la ciutat de Brujas, no? Pues damunt que són dos places diferents, no? Perquè Margarida Borràs va ser ajusticiat a la plaça del Mercat i la plaça de Bruixes és la contigua. Clar, però allí se va passar per Lluís Vives, ja no està Lluís Vives que n'hi ha ben bulto, però és, jo dic, mare meva, el que les estan contant estos, aniran per allà i diuen, l'última bruixa ese dia. No. A vegades se confosava també, sí que és de veres, malauradament, però no, ara no podem dir que una persona que era LGTBI se li deia bruixa, vull dir que hi havia un barreig ahí, però no era per ser bruixa, sinó per ser trans. Trans, és dir que... Bueno, pues, alguna altra que vulguis, alguna crida que vulguis fer, luego farem el vídeo, tindran totes les formes de contactar, com aprofita el temps que se nos acaba. Pues sobretot que la gent se sume a la manifestació del dia 28 de juny a les 7:30 al passeig de l'Albereda perquè els nostres drets estan sent qüestionats, estan molt en joc i encara que no siguis una persona LGTB, és com diu el nostre coordinador, no cal ser una balena per apuntar-se a Amnistia, no? Ai, Amnistia, perdó. A Greenpeace. A Greenpeace. Pues això és el mateix. O sea, si te ho creus, si creus en les realitats LGTB, si creus, perquè això és justícia i són drets democràtics, drets humans, per favor, suma't a la manifestació de l'orgull. Pues Albert, moltes gràcies pel testimoni que teu i la teua implicació personal, que ja portes 5 anys ahí donant el callo, i recordem a tot el món i en l'agenda posarem també. Vinga. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Molt bé.